Buen Amigo patrocina este directe. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin Gandía patrocina este directe. Hola, molt bona vesprada. Bona per dir alguna cosa. Sembla que la pluja va agarrant-se. De moment teníem plugim. Estan veient la imatge. Tranquil·la, buida encara la plaça Major, la plaça de l'Ajuntament de Gandia. Diem encara perquè una vegada acabe el pregó, la crida tindrà lloc des d'ací, des de la balconada de l'Ajuntament de Gandia. Estem en directe. Ara mateixa són les 18:48. Arriba't el dia, el tret d'eixida oficial de les falles de Gandia des de 2022. Hi havia molta, però molta gara. Això sí, amb responsabilitat, perquè encara tenim la pandèmia i s'han de complir les mesures que marquen les autoritats sanitàries. Mesures que fallers i falleres van a complir. De fet, a esta plaça de l'Ajuntament només accediran 12 membres de cadascuna de les 23 comissions falleres per a poder, i totes tenen les seues zones acotades, cada comissió, per a respectar la distància de seguretat. Nosaltres estem així en el bell mig, que podríem dir en valencià, de la plaça de l'Ajuntament. I no estic a soles. Així hi ha un ampli desplegament tècnic. Tot l'equip tècnic humà de Telesafor està ocupant aquesta plaça de l'Ajuntament, la plaça Major, per oferir-los i dur-los fins a les seues cases. Tot el que passa així, ja veuen en la imatge que estic molt, però que molt ben acompanyat, perquè és el que diem, un servidor pot parlar de tot, però de falles falten dades, no? Falta informació. I per això tenim a expertes en la matèria. Presentem ja Flàvia Micó. Flàvia, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, una dada simplement, Flàvia, faller major infantil en el 2002. 20 anys ja. 20 anys ja han passat, ja. també s'acompanya com a experta en la matèria, en les falles, Sayo Pelayo. Sayo, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, tu vas ser fallera major en 1971. 71. Ahí es nada. Ya ha plogut des d'entonces. Aprofitarem esos records, no? Que pues dies sí. Com avui tornen a eixir esos records fantàstics. Sempre. I també, ella diu que no es pot perdre ni un directe de Telesafor en parlar de les falles. Gemma Guerrero, Gemma, buenas tardes. Què tal? Bona vesprada. Bueno, tu faller major de Gandia 1994. 94, així és. També grans records, no?, d'ese moment. Molts, molts. Bueno, jo suposo que any rere any, com a falleres que sou, aneu revivint, no?, en l'ambient de les falles de Gandia, perquè això ja es queda per a sempre, no, Flàvia? Sí, la veritat és que quan eres fallera major pareix que només ho eres un any, sí. I eres per a tota la vida, i cada acte, cada crida en especial, jo crec que recordes el teu regnat en la il·lusió del primer dia. Mm. Bueno, veiem que així no sabem el que passarà, esperem que el temps se respete, perquè sembla que és dir la paraula falles i ve el núvol. I ploure. Les falles s'han de banyar.
Sí, también es vital. Bueno, avui és el 3 d'eixida, és un moment especial. Nosaltres podríem dir privilegiats, perquè estem així enfrontats a la façana de l'Ajuntament. D'ací, pues, jo calculo que una hora i mitja, més o menys, no? Podem dir, eixiran ahir les falleres majors de Gandia, Clara Tordosa, Cristina García, per a fer aquesta crida, no? De gandians, gandianes, Gandia ja està en falles, i això ja no hi ha qui ho pare, no? A partir d'avui, tot va ja continuant. Ja comencen tots els actes, ja comencen totes les falles a tindre els caps de setmana ocupats, fins que arriba la setmana gran, en març, i es cremen. Ara ja comença. Ara ja es comencen, ara l'exposició del Nino, les salvades en cada falla, ja és un no parar, les cavalcades, és que ja no és un no parar, és l'arranc. Comentàvem que ja vam parlar en Elena Moncho, una membre de l'executiva que forma part d'aquesta secció que fem en Ràdio Gandia 7 de Ser Faller. Es va comentar el dimarts que en aquesta executiva del dilluns es va parlar un poc de tot com anava a desenvolupar-se la crida, el pregó, en aquestes mesures de seguretat, limitació, restriccions, però va haver una reunió el dijous abans amb tots els presidents i van estar d'acord de marcar aquest número 12 dels membres de cada comissió que podran participar en la crida i en el pregó. Aniré parlant, perquè això no fem més que començar, estan còmodes a casa, esperem que sí, perquè, com diem, això no fem més que començar. Estem en la plaça de l'Ajuntament, això és un dels dos escenaris. El segon, quin és? Evidentment, així la crida, però abans, ahir veuen en imatges, ara diem Torrassa. Tota la vida ha dit Torreo, després Torrelló. Es quedem ara en Torrassa, veiem, és l'escenari del pregó de les falles de Gandia. I allí està el nostre company, Marc Oliva, que va xerrar amb la gent. Marc, bona vesprada. Pues així és, així estem, en la Torrassa del Pi, en la base de la Torrassa del Pi. Estan caient unes gotetes, possiblement en algun moment del directe en desfasa del paraigües, perquè molesta més que una altra cosa, però així estem, ja tot enllestit, tot preparat per a que es doni inici al que seran les falles del 2022. Unes falles diferents, per allò de que han sigut el període faller més curt, podríem dir, de la història. Recordem, bueno, que l'últim pregó va ser l'1 de setembre. I per tant, bueno, han passat al voltant de 5 mesos des de que es donara inici a les anteriors falles. I per tant, bueno, pues el període faller, com dèiem, més curt de la història. Pràcticament, després de viure, això sí que és de veres, el període faller més llarg de la història, que va ser el del 2019-2021. Per això, si les falles del 2022 comencen amb un poc de pluja, però la part positiva és que comencen, perquè a tots ens feia por, possiblement, que no començarem, i no és el cas. Anem a començar a buscar, si els sembla, a vostès, a protagonistes, a xics i xiques, a fallers i falleres, a presidents i reines, que estan desitjant, ja els dic jo, que comence este món de les falles, que saben que tant ens agrada. Mira, si venen per ací, mira, he pillat a uno, no me des l'espalda. Paco. Muy buena, ¿cómo estás? Bueno, estamos mojándonos un poquito. Cobíjate bajo mi paraguas. Por fin empiezan las fallas, ¿no? Ya era hora, sí. Por fin a ver si podemos... Bueno, es el principio, pero veremos si podemos acabarlas. Eso es. Lo importante es la ilusión, ¿no? ¿Tenemos ganas de escuchar a nuestro compañero José Vicente? Bueno, sí. No es lo que más me gusta escuchar el pregón, pero bueno, lo escucharemos. ¡Qué remedio! Bueno, es la forma más perfecta de empezar las fallas, es así. Sí. Hubiera preferido no escucharlo bajo el agua. Bueno, es verdad. Dile a Jessica que venga también. Es que quiero hablar con la reina de la falla, Chardinet. Ven por aquí. Se me escapan, intento esconderme. No, Jessica, ven a la falla del Chardinet, ¿qué tal? Bé, así estem, vaig la igual. Teníem ganes, ¿no? Estem así, perdón, unas cobijas. Teníem ganes de que arribaren falles, ¿no? Hombre, pues claro, ya ahora, después de 2 anys, imagina las ganes que teníem. Imagina que bé. Les últimes van ser, recordem, al setembre molt estranyes. Ara sembla que anem a viure unes falles més normals. Que sí, i que no canvi al final el xip. Què podem esperar del Jardinet este any? Pues molta festa i a passar-ho per allò més bé. Vamos. Pues això és lo important. Moltes gràcies, Paco i Jessica. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Gràcies a ti. Bueno, pues seguim amb més fallers i falleres, amb més presidents i reines. Mira, si us sembla, veniu cap ací. Ací està Adrià Camarena. Està preparant-se
enllestint-se-ho tot per a sentir el pregó com Déu mana. Com estàs? Jo em pensava que estaves en el bàsquet, avui. No, avui estem en directe en el pregó, a més. Ah, això és en directe. És que això... Som els multiusos. Bueno, com va? Estàs en ganes de que comenci? Tenim ganes de lío, tenim ganes de... Agarraron ganes i de fer autopols, clar que sí. Però això és el més important, això és el significat de les falles. El significat de les falles. Bueno, que siga baix de l'aigua. Com siga, nosaltres ens hem posat... Qui porta paraigua i qui no, qui porta rodina. No passa res, així fem el que faig a falta, Marc. Content? Content, sí, sí. La veritat és que tornar al carrer, després dels mesos que portem, doncs és alegria sempre, així que sí, clar que sí, clar que estic content. On tens la reina de la falla? Jo no ho sé, jo... Porta-me-la, està per ahí, mira, vine. És que està menjant. Està menjant i pensi que està allà. Està menjant. Jo soc més de tele que ella, eh? Ella... Jo si fa falta... Si vols jo conteste per ella. Si em deixa... Bé. Ja ve per ahí. Tenim a Natàlia, que és la reina de la falla, Benirredrà. Cuidado. Ballera major de Benirredrà. És un altre nivell, ja. Això és una locura. Com estàs? Bé, molt bé. Contents de que es puga ja tornar a fer falles o almenys algo. La pluja un poc complicada, però bueno. Bueno, jo crec que si llevem això, algo cau, no? Ara mos defarem del paraigua. Però ja no és ploure molt. Tenim ganes de sentir a José Vicent? Sí, la veritat és que sí. Tinc curiositat. Però veure el que diu, no, home, com ell parla a la ràdio i tal, dic, pensa que pot fer algo que pot ser molt divertit. Farà uns 40 fallers. Ai, doncs estaria molt bé, que farà alguna cosa així. Seria molt graciós. Bueno, doncs Natàlia, fallera major de venir... Fallera major, no? Home, per suport. Gràcies. Gràcies, Marc. Bueno, si els sembla, anem a seguir buscant més falleres i fallers. Vine, perquè això és una locura, jo sé que tot el món vol aparèixer. Disculpa'm si li pega algú en el paraigua, disculpeu-me de cor, eh? Mira, venim per ací, que n'hi ha més presidents. Així estem, per exemple, amb el president de la Falla Vilanova, Alejandro Bañuls. Molt bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Com estàs? Bé, mira, així banyamos un poquet. Ara ja menys. Ara ja no. Ara ja menys. Amb ganes, no?, de que fora el dia d'avui. Amb moltes ganes. Ja feia quasi dos anys, bueno, dos anys, vostè, que vam fer l'última. Va ser un mal presagi, però a veure si ara canviem un poquet la sort. El que passa és que, bueno, fa dos anys que vam viure, però este és el període faller més curt de la història, podríem dir, no?, des de setembre fins ara. Sí, la veritat que quasi fem un dos por uno, no?, dos falles en una, i la veritat que està sent tot molt intens des de setembre, els actes molt ràpids, i, bueno, no tenim temps quasi ni de respirar. Bueno, ja està tot il·luminat, està tot preparat per a que arriben i comencen i diguen allò, en la plaça de l'Ajuntament ja estem en falles. Efectivament. Estàs de punta, no? Sí, avui ja comença lo serio, ja comencen els actes. De fet, esta setmana en casa ho parlàvem, dic, ja no tenim cap de setmana lliure hasta després de falles, lògicament. I la veritat que moltíssimes ganes i tots els falles igual, crec que ja toca. Farem un any redó com els anteriors? Un any què? Un any redó com els anteriors? Bueno, per això estem treballant, però això mai es pot dir antes d'ara. Ja ho saps, que si no s'esgafa. Així, bueno, doncs moltes gràcies, Alejandro. Gràcies a tu. Bueno, doncs ja veus, l'ambient faller, això, teníem moltes ganes. Les coses com són. Jo crec que vaig a llevar-me ja el paraigües, si els sembla a vostès bé, perquè, bueno, el que cau ja és xirimiri d'este que sol dir-se, ja no molesta pràcticament, almenys a mi, no sé a les falleres i falleretes, però així tenim un grupet que estan mirant, jo no sé si miren perquè no volen o perquè volen parlar. Com esteu? Bé. Quan és Elena de la Falla? Marquès de Campo, Perú. Reina de la Falla. Sí. I tenies ganes del dia d'avui? La veritat és que sí, després de dos anys torna l'emoció i torna tot. I lo de la pluja, què? No sé, és que... No sé, ha sigut algo molt desprevenit. Ja, això és de veres. No, ningú esperava que començara a ploure, però bueno, és el que hi ha. Sentirem el pregó i se n'anireu, m'imagino, que a la falla, no? A gaudir d'una nit ja de falles, quasi. Sí. Sí? Sí. I ja a partir d'ara tots els caps de setmana ocupats. Pràcticament, ja li he dit als teus amics i amigues, jo hasta després de falles ja no estic. Sí, la veritat és que sí que ha dit això. Bueno, doncs Elena, moltíssimes gràcies, ànim. És el teu president? Sí. Vine per ací, vine tu també per ací, perquè també tinc el protagonisme que toco, com és normal, com el dius? Llorenç Pérez. Com? Llorenç. Llorenç, president de la Falla Marquès de Campo, no? Sí. Tenies moltes ganes de que arribar el dia d'avui? Sí. I ara vas a sentir un pregó ahir, que a lo millor per als més menuts pot ser, no anem a negar-ho, que no siga la part més divertida de les falles, les coses com són, però que demostra que ja estem en falles, no? Eixe crit ja estem en falles, eixe sí que el volem sentir. Sí.
¿Y vas a decir toches 10? ¿Hay sin adelante como estás ahora? Sí. Hombre, yo te veo ahí una planta de fallero espectacular. Sí. Y aparte de sisas, dirme algo más. Bueno, ya sé que les cámaras sin paso, un pobre. Llorens, muchas gracias. Igualmente. Bueno, anem a seguir buscando fallerets y falleretes. Muy simpático, les cámaras con eso. Bueno, pero así tenemos una otra parelleta de fallerets y falleretes de la Falla Vilanova, ¿no? ¿Cómo esteu? Molt bé. ¿Cómo os digueu? A ver, digueu els vostres noms. Natalia. ¿Y tú? Miguel. Natalia y Miguel, deduís que reina de la falla y presidente infantil de la Falla Vilanova, ¿no? Bueno, ¿teniu ganes de que arribara el día del prego y crida? Molt. Bueno, son imágenes que estem veient a los peus de la Torrassa del Pi, que es el escenario del que será el pregó de les Falles de Gandia del 2022. Podem dir que la pluja ha fet que també retrasa una miqueta la eixida de les diferents comissions. Vilanova i, com sempre, no? Este moment previ al primer dia, podríem dir, oficial. Portem ja prou setmanes, no? Diferents actes amb les trucades, ja sabem qui seran els semifinalistes i finalistes de les partides de truc, de bac, també de totes les emissions també estan sentint-se fins al proper 14 de novembre, recorden, a Ràdio Gandia, els informatius també n'hi ha molt fet, també s'ha fet ja el Festival Infantil. En breu, la setmana que ve, el divendres, farem també l'entrega de premis dels FEDES, l'entrega de premis dels curtmetratges, i a poc ja va enllestint-se, ja va preparant-se tot per a que el... Ja m'ha de fer del paraigües, eh? Per a que cada acte apropi un poc més encara, si cap, el que és el moment per a que arribi eixe 16 de març i comencen ja de forma oficial 16, 17, 18 i 19 de març, que són els dies espectaculars i més grans del món de les falles. Paco, que és el meu càmera, li dic Paco, l'avise, si el sembla, anem a buscar més testimonis. Vine per ací, perquè vull parlar amb més gent, evidentment, vull parlar amb més fallers i falleres, amb més presidents, a veure, i reines, no li doneu l'esquena a la càmera, que queda prou mal, la veritat. Com esteu? És broma, és broma. Com esteu? Bueno, tots de la falla Cris Rei, m'imagino que reina, president, reina i president infantil, no? Com estàs? Bé. Com el dius? Maria. Maria, i estàs esperant amb moltes ganes que diguin això de ja estem en falles en l'Ajuntament? Sí. I a partir d'ara ja, festa total. Sí. Tot perfecte. Vaig a preguntar-li a Tomàs Barxín també. No, no te'n vagis. És la filla de... Ostres, no t'havies reconegut. És que en la mascareta tot canvia, tot és diferent. Com estàs, Tomàs? Molt bé, i tu, què tal? Bueno, pues així estem aguantant un poc l'aigua. Així vosaltres esteu molt bé, la veritat. Però sí que de veres que teníem moltes ganes de que arribara a este moment, no? Pues sí, la veritat que després de tota la setmana, el temps que mos han fet, ui, que mos faig este temps, pues bueno, però bé... El mal té bona cara, no diuen això? El mal té bona cara. Vaig a preguntar-li també al president infantil. Com estàs? Bé. Com el dius tu? Enzo. Enzo. I en el moment en què vos deixen així tranquils, se n'aneu ja directes al casal a passar-ho bé avui? Sí. Ja és un dia de festa i de falles, pràcticament, no? Sí. A veure què es diu la reina de la falla, també. Perdoneu que em passi per davant, disculpeu-me. No m'agrada massa tapar. Com estàs? Molt bé. Esteu ja nerviosets o què? Sí, en ganes de que arribi a tot. Jo, la veritat, que la primera vegada que he vist passar fa unes horetes als primers fallers, a mi ja se m'ha començat a posar la pell de gallina. És que pensaven que no podrien, que no arribaria, però sí, sí. Després de les falles de setembre, al final... Després de l'últim prego de fa dos anys, semblava que això no anava a passar, eh? Exacte, sí. Pareixia que mai arribava, però sí, així estem. Bueno, doncs a disfrutar i a gaudir moltíssim. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, si és que al final és la clau de tot, no? Que tots i totes gaudisquen, disfruten i estiguem en un ambient de falles que és el que toca. Anem també amb més presidents. Estem així, evidentment, com no pot ser, uno que estic segur que avui estarà ben emocionat quan vega el seu amic i company pujar a la Torrassa del Pi. No? Com estàs, Juanma? Estem molt contents. Tinc a tota la falla darrere. Tenim que vindre a veure a José, que sabem que ho farà superbé. I estem molt contents avui. Què esperem del discurs del nostre company José Vicenç? Home, jo estic segur que a tu t'ha llegit un poquet. No, jo no sé res. Però venint de les paraules de Jesús García, sí, sabem que serà un pregó que estarà molt bé. No pot estar millor representada la Falla Benimapa en aquest cas, no? Home, este any, ahir en la Torrassa, està Benimapa present.
Bueno, pues muchas gracias al teu presidente infantil. ¿Cómo estás? Bien. ¿Tenéis ganas ya de sentir esta música? Bueno, ahí veiem, pues la pluja també pues dificulta el moment de la reunió, podríem dir, no, de fallers, fallers. En aquesta imatge veiem que va arribant les bandes... bueno, en aquest moment crec que és la colla, la Safor, que també és peça fonamental. Formen part d'aquest moment del pregó, amb aquesta contradansa que és, podríem dir, la banda sonora de colla Safor en el moment del pregó. Ahí està la dificultat. Ahí está la dificultad de la pluja, ¿no? Es una llástima, ¿no? Entorpisca una miqueta, ¿no? Este momento. No, que vos donaba la esquena. Vine per así, Paco, porque anem a intentar buscar a Bore, que está a punto de arribar también. Bueno, el acord d'honor de la reina de la falla está arribando. También está arribando, evidentemente, les falleres majors, Clara García y Cristina, Clara Tortosa y Cristina García. Y también, evidentemente, el presidente de la Federació de Falles, Telmo Gadea, amb el que arribarà immediatament després, que és el pregoner, el nostre benvolgut company, José Vicenç, que estem seguríssims que farà un prego. Jo tinc unes ganes, loca, de sentir-lo, les cares com són, tinc moltíssimes ganes de sentir-lo perquè segur que ens sorprèn. Anem a veure de què parla. Segur, no?, que fa relació, evidentment, al món de les falles, al control, a la responsabilitat, però també a la festa per als majors, a la festa per als menuts, i estic també seguríssim que farà menció, no?, de la seva passió, que és la música, el moment en el que viurem com fallers i falleres relacionats amb la seva professió, la música, vivim unes falles de Déu. Veuen, no?, han passat ja tota la cort, està arribant també tota la corporació municipal, també per sort, i per escassos minuts, quasi podríem dir, en la bocina final, bueno, l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, sí que podrà estar avui amb nosaltres i vivint el que és, evidentment, la festa, no?, l'inici de la festa de les falles, amb este pregó i crida. Ara també parlarem amb ell a la Casa Consistorial, a l'Ajuntament, i li preguntarem, bueno, què li ha semblat el pregó de José i les seues paraules també, evidentment, a la balconada de l'Ajuntament. Van arribant les falleres majors, van arribant també el president de la Federació de Falles i tota la directiva, i va arribant, com no podia ser d'una altra forma, el pregoner amb l'alcalde, amb el regidor de Falles, que ja saben que és Nacho Arnau, i jo tinc unes ganes de veure com va vestir José Vicenç. Anem a veure com va vestir José Vicenç, perquè segur que això és una de les altres, perdona, és una de les altres que de segur ens sorprendrà moltíssim, moltíssim amb la seva vestimenta. Ahí tenen, en les seves pantalles, evidentment, a Telmo Gadea, molt, bueno, pues aquesta cara, no?, que té de bueno, està plovent, és el que hi ha, però, com no podia ser d'una altra forma, s'ha de viure igual la falla, s'ha de viure igual l'inici de les falles, i encara que amb molta emoció, bueno, pues no podem més que gaudir del moment. Estan fent així les fotos també oficials a les falleres majors, amb Telmo, amb l'alcalde, també amb el regidor de falles, com dèieu, amb el pregoner. Disculpen que passi per davant un segon, perquè vull precís preguntar-li al pregoner antes de que se'n vagi. José Vicenç, com estàs? Bona nit, Marc. Jo tenia moltes ganes de preguntar-te. Pues estic curiosament molt nerviós, saps? Com ell no parlen els micros mai, saps? No, això per a mi és una emoció impressionant i la veritat és que estic molt nerviós. Ahí està la màgia, no? Així està la màgia i així està el tresor que ara anem a esbrinar gràcies a Jesús García i a tota la Federació de Falles de Gandia. Jo crec que en la meva vida havia entrevistat a José Vicenç. No, la veritat que no, company, em fa molta il·lusió, a més de veritat, molta il·lusió. Ens divertirem molt. Moltíssim. Vaig a fer-ho el millor que puga. Segur que ho fas perfecte, seguríssim. Ànim, que vagi molt bé. Bueno, no molestem més, José Vicenç, pregoner d'aquestes falles del 2022 i a més també company, evidentment, del grup Radio Gandia, dels 40 principals, director de musicals dels 40. Que ganes teníem, que ganes teníem de parlar amb ell. Nosaltres el que anem a fer, si us sembla bé, és donar-li pas també a Daniel Ardit per a també nosaltres posicionar-nos i no perdre'ns ni una sola paraula del que diga el nostre company José Vicenç. Així, pues, Dani, tot per a tu, i nosaltres anem a posicionar-nos bé.
Bueno, efectivamente, Marc Oliva ya en vista ahí les primeres paraules en directe de nuestro compañero, el pregoner de los Fallos de Gandía del 2022, José Vicens, que vos has semblado un poco que conforme anava la indumentària del pregoner. Està fet un pincell, com dien antes, no? Un pincell tot guapíssim, no li falta cap detall. Està molt guapo, un pregoner que val la pena veure-lo. Ara veure si és sentir-lo. I sembla molt emocionat també, no? També. Una miqueta nerviós, però molt, molt emocionat. Bueno, també hem vist la imatge de les fallers majors, mare i filla, Cristina i Clara. Cristina ja estava plorant. Ara que mos han dit, perquè tenim així a la indumentarista Alba, que s'ha carregat de vestir a Cristina i a Clara, perquè es comentava que ja així de casa plorant. És que es deu de ser molt emocionant el fet que sigues ja fallera major tu, com damunt veure a la teua filla com baixa les escales, com van a fer-li l'acte de la crida i venen a fer-li rendibú. És que deu de ser molt emocionant sentir aquest moment. Molt emocionant, i jo crec que la crida, a més, és un acte, és l'acte per l'excel·lència de les falleres majors. I a més és el primer dia que tu desfiles pels carrers de Gandia com a fallera major. Perquè tu has anat a presentacions, has anat a actes, a tres pobles, però no has desfilat per la teua ciutat. I avui és un dia molt emotiu per a elles i de segur que encara que la pluja està ficant un poc difícil, tenen que gaudir-ho a tope. A tope. Bueno, estem parlant d'aquest primer moment, o sigui, les tres falleres, falleres majors, fallera major infantil en el teu cas, Flàvia, però, perdó, estem s'ha canviat molt la manera de escenificar, de realitzar Sayo, este pregó, esta crida, perquè no sempre ha sigut així. No, quan jo vaig ser fallera major en l'any 71 no existia el pregó, no existia la crida, tot això no existia, ni siquiera les cavalcades. Per mi tot això va ser nou quan vaig començar. El primer pregoner, que va ser el benvolgut Toni Rodríguez, el pastisser. El pastisser del Grau. Va ser el primer pregoner de Gandia. I després la primera dona pregonera, que va ser l'Olín Ramírez de la Falla del Grau, també. Ja hem tingut una... I després vam tindre una altra fallera, Amparo Brotons, que també va ser pregonera tal dia com avui. És molt emotiu, jo això no ho vaig viure, però ha pogut anar a totes les pregons i totes les crides, i jo com a fallera major que vaig ser, sempre m'emociona. És igual que quan vaig a una presentació, jo m'emociono, de veure el moment que és la fallera major, me posen la pell d'ella del moment de pujar així, això emociona, i jo encara, quan veig una fallera major a peus de passarel·la, m'emborrone, perquè jo me poso en la pell d'aquesta persona. Així és, en el moment... No s'olvida, són actes que no s'obliden. Mai. En el moment en què t'obrin les portes del balcó de l'Ajuntament i ixes a la balconada i veus el poble baix aplaudint-te, fent-te totes les ovacions, que és el primer acte en què en realitat ells estan ovacionant-te tots junts a tu, aquest acte no l'oblides mai, és molt, molt bonic. Jo en el meu any el pregoner va ser Paco Sánchez, el meu Paco Sánchez, però es feia junt, es feia així en l'Ajuntament les dues coses, es feia pregó i en acabant nosaltres fèiem la crida. En acabant ja posteriorment es va traslladar al, com ho hem dit? Torrassa. A la Torrassa. A la Torrassa. I la veritat és que queda molt bonic, veritat? Perquè li dona com el seu punt de pregó i en acabant tenen així les falleres la crida. Sí, també muntaven un escenari així, en la plaça de l'Ajuntament, i totes les reines de falla se sentaven en l'escenari junt a les falleres majors. I omplia molt la plaça també. Sí. Bueno, jo tinc que dir que en l'any 91 és una nova junta, al front de la qual estava el senyor Lloret, pare, i van voler innovar alguna cosa. Entonces va ser quan es va crear el pregó. El pregó anava precedit d'una entrada de bandes, d'alguna manera s'homenatgeava a la banda de música de cada falla. Entonces venien tots des de Casals, que prèviament, i per animar a la gent, la Junta local donava, repartia dos cassoles d'arròs al forn a cada comissió. Com a agraïment. Com a agraïment, no, per a que la gent s'animara a lo que són avui dia els dinars de la crida. Doncs la Junta local això ho repartia. A més, per a que no fos tan costós a la falla, el tindre que vindre una banda de música a postes tal dia com avui, va subvencionar en 25.000 pessetes
a cada falla para poder portar la seua banda. Perquè després davant de lo que són els arcs d'ahir de l'Ajuntament, sí, es posava una altra tarima i anava pujant el abanderat de cada banda en el president de la comissió. I el president es donava un corbatí, imposava un corbatí a cada estandard de la banda. Després d'això tocaven es feia el pregó en una tarima que es ficava ahí davant i tocaven el faller, totes les bandes que estaven en la plaça. Després ja retiraven, se n'anaven i donava pas perquè al Prado a la reunió de tots els fallers i falleres de cada comissió i ja venien directament així a la plaça a fer la crida. La crida, ah, les falleres. Vale. Que també han hagut entrades, per lo que comentàvem abans del directe, Sayo, han hagut entrades així fins i tot a cavall. Espectacular, sí. La primera que va ser molt bona, va ser Enrique García, alias Catedrático García. De les falles de Gandia 2022. Tots reconeixereu la seua veu. Amb tots vostès, després, el pregoner de les falles de Gandia, José Vicens. Falleres! Fallers, gent que ens escolta, bé siga en casa o la que ací ens envolta. De Gandia, forasters d'Espanya, europeus o d'altres continents, amics tots meus. Per ordre del senyor alcalde, del president de la Federació Fallera i de les falleres majors, Cristina i Clara, mare i filla, d'una mateixa comissió puntera. Es fa saber! Que el 3 d'agost del 46 es dissolgué el comitè faller, però en eixe moment precís pujara la Junta Local Fallera al poder. D'això fa ara 75 anys justet, celebrant enguany el seu aniversari, 8 falles signaren l'acta fundacional 14. De les que farem un breu sumari. Carrer Major i Passeig, Vila Nova, Mercat, Prado Raval, Marquès de Campo, Grau i de Màrtirs, utilitzem ara el nom actual per no armar a la gent un cacao. No apareix la Sagrada Família Corea, que plantava des de feia alguns anys al costat de les fundacionals Posem per en promocionar la festa mostrar afans. 21 anys després de la fundació, planten Crist Rei i Benipescar. A l'any 70, la República Argentina, el seu monument, veu inaugurar. I en eixa mateixa dècada, Beniopa, Plaça Elíptica, Benirredrà, Jardinet, Mosquit i Passeig Lluís Vella augmenten a 18 el paquet. La plaça de les Escoles Pies veu de nou plantar una falla. I en l'exemple de la ciutat, 4 més aporten rialla. Rois de Corella, Alqueria Nova, Serpis i Alquerieta Museu Faller. 23 sumen ara les comissions que veu per tota Gandia el passager. En l'any 2016, la UNESCO proclama la Festa de les Falles Patrimoni Immaterial de la Humanitat, per defensar les tradicions amagalles. Unes tradicions que uneixen la festa amb les costums culturals heretades dels que foren nostres avantpassats i que alhora transmetrem treballades.
l'autoritat que em dona ser el pregoner d'enguany, vaig a manar unes quantes coses per a passar-ho d'això més guai. Tot el que us diré són veritats aprovades en l'assemblea. I si no se ho cregueu, pregunteu-li a Telmo Gadea. Suggerisc a totes les comissions que es dediquen més als monuments, que no planten al carrer un moniato ni restes de cavalcades supervivents. No està mal divertir-se, fer actes fallers i de quan en quan una casalleta, més recordeu que els nostres artistes han de menjar i no estar a dieta. El primer dia farem el bateig d'una escollida criatura. Després es donaran els premis, esperant esteu tots a l'altura. No armeu molt de rebombori si no us agraden les decisions, ni feu burleta massa ostentosa dels que s'emporten carabassons. El segon dia celebrarem festes al barri de la comissió, finalitzant amb el ball de disfresses on s'enjuntarà tota la població. Perquè tothom estiga content i la festa siga rodona, el tercer dia ofrenarem flors a nostra patrona. En honor a Sant Josep celebrarem la processó, a veure si ve algú més que presi i reines de la comissió. En tots els actes pel músic sempre ven acompanyats, portant-nos sana alegria i mantenint-nos animats. Ah, i que no se us oblide tindre cura amb els coets. No tireu als contenidors, ni molesteu als animalets. Si voleu participar en tot, mantingueu sempre el nivell, que la beguda alcohòlica no us aplegui al cervell. Tothom pot beure mentre aguanta del ramal al macho, que ningú puga dir mai que esteu un poc borratxo. Per complir tot l'assimanat, a 5 de febrer del 22, ho dice ara mateix signat. Pregó pregonat, pregó acabat. Bona vida a todos. Bueno, pues ahí estaban las paraules del pregó de les Falles de Gandia del 2022. El nostre company José Vicenç, que la veritat és que estàvem així tots patint, perquè estàvem veient com li queien les gotes de pluja sobre el paper, que s'ha esgarrat una miqueta, però allà ha aguantat el tipo, no? Ahí ha estat Àngel meu fent que no es trencara. Ho ha fet meravellosament no, bé. Estava molt sí. Nerviós baix. Sí. Però una vega pujat dalt del Torretxó o de la Torrassa, ja s'ha soltat i ha segut José Vicenç. Bueno, ha fet una referència, comentàvem, no, a motiu d'aquest 75 aniversari de la Federació de Falles, de la entitat, dels inicis... Ha anat incorporant, a mesura que han anat fent-se més comissions, ha anat incorporant els anys que es van incorporar una darrere l'altra, fins a arribar a la de Quireta Museu, que va ser l'última, i ahí acabia. I ara després ha donat, clar, l'ordre de escuet, de no molestar, o sea, molt bonic, divertit, però molt bonic. Molt bonic. I la entonació que li pertoca a una... De pregoner. Entonació de pregoner. I ha que donar l'enhorabona també a Jesús per les paraules escrites i a ell per haver-les dites també, als dos. Nosaltres ahí estem, ben còmode, nosaltres estem baix una sombrilla, així perquè continuen caient gotetes. La veritat és que no... Lo millor seria que no, que estigués al ras, que no ploguera, però bueno, de moment el temps aguanta i jo crec que falleres. Ara el que toca és, ja des d'allà, des de la Torrassa del Pi, vindran desfilada cap ací directament. Així està, bueno, veuen que al redor nostre veuen unes tanques blaves de plàstic
Està tota la plaça de l'Ajuntament plena, delimitant les zones acotades per a cadascuna de les comissions, perquè comentàvem, dijous de la setmana passada va haver una reunió amb representants de la federació, amb els presidents de cadascuna de les 23 comissions, per a decidir un poc fins a on obrir la porta, no? de participació. Vam disposar el número 12 de membres de cadascuna de les comissions i també hi haurà, ara vindran així, s'omplirà en la mesura del que siga possible aquesta plaça de l'Ajuntament, la plaça Major, tots mirant cap a aquest balcó que veiem en la façana principal de l'Ajuntament de Gandia, que tindrà lloc la crida, no?, per a dir fallers, gandianes, ja estem en falles. També m'ha agradat molt com ha acabat José Vicenç el pregó acabat. Com allò de conte acabat. Està molt curiós el punt final del pregó. La Torrassa, protagonista. La Torrassa, protagonista, sí. Ara, ¿no? Antes era Torrecho, ara és Torrassa. Però bueno, vale, mos entenem. La Torrassa del... Mos adaptem, no? Sí. Bueno, i després, també comentàvem, durant el pregó, hi havia també, sentíem, quan ja donava esa entonació José Vicenç, sonava la dolçana i el tabal, i és que recordem que Colla Safor és, a més, a contradansa, que sempre, no?, està present en el moment del pregó i de la crida. De fet, aquesta contradansa dona nom, aquesta peça dona nom a un dels 4 CDs que la Colla Safor ha editat, molt lligats en el moment d'aquest company de Colla Safor, de Josep Basset, que va ser el pregoner en el 2020, quan ahir es va paralitzar tot. No ens ho imaginàvem, no?, el que anava a passar quan escoltàvem a Basset pregonar les falles de Gandia del 2020. En absolut. Lo que mos ha vengut damunt no s'ho esperava ningú. En absolut. Ha sigut a més, va ser a 2 o 3 dies de començar les falles. Sí. Sí. I ahir ens tot va preparat. Pillar a tots en estratges preparats, en tot preparat per a començar, i efectivament així va ser. I s'ha fet molt llarg, i jo estic mirant per alrededor i està la plaça plena, i és que la gent té... La gent té molta gana de falles, molta gana de festa, i en Gandia comencem molt pronte, perquè en València, per exemple, la crida es fa a finals de febrer, principis de març, i en Gandia sempre comencem pronte perquè la gent té ganes de falles, de sentir els coets, d'escoltar la música, i es nota ja, pese a la pluja, que la gent vol eixir al carrer i vol sentir les falles majors per començar ja les falles. Escolteu, hem de fer referència a motiu d'aquest 75 aniversari que en octubre plantem i cremem falla. Així això no és. Només ho fa Gandia. Així és. Així és. El 9 d'octubre es planta i crec que és l'11 d'octubre quan es crema, es cremarà, en la platja de Gandia. Tot un atractiu turístic. Turístic, evidentment. Quan vam fer en este octubre passat el sopar de celebració del 75 aniversari de la Junta, es va plantar una falla. I crec que arrel d'això ha donat tan bon resultat, perquè hi havia molta gent forastera molt que va turista. Viure de prop el que era una planta i una crema de falla. I a mi em pareix una idea estupenda el que han decidit. Ojalà... Sí, perquè un any es fa molt llarg. Es fa molt llarg. Esperar un any perquè tornen a plantar falla es fa llarg. Sí, sí, sí. Bueno, pues así, jo suposo també, Flàvia, que sobretot ara després, no? Quan arribi ja Cristina i Clara a fer la seva crida des d'aquest balcó, perquè anem a recordar, però clar, jo no sé quina edat tenies quan en el 2002 va ser faller major infantil, quina edat tenies? Pues tenia 11 anys. 11 anys. Era encara una miqueta més menudeta que Clara i la veguen superxicoteta. Però te'n recordes de tots els moments? Estens marcats? Sí, jo crec que això no es pot oblidar mai en la vida. Però també jo agraeix molt haver sigut faira major infantil, perquè crec que les xiquetes només veguem sempre el bo. Sí. I jo tinc molts de records, però ninguno malo. Ninguno malo. No, el record de falles és això, tot és positiu. Amb el vostre permís, diuen que el nostre company Marc Oliva continua a peu d'aquesta Torrassa del Pi i crec que està amb el regidor delegat de les falles de l'Ajuntament de Gandia, Nacho Arnau. Endavant, Marc, quan vulguis. Bueno, de moment encara la pluja, tant de paraigües, també dificulta una miqueta manejar-se per ese... Bueno, aprofite per a dir, veiem així, enfront de la Torrassa del Pi tenim el local d'un dels patrocinadors d'este directe, Buen Amigo, que és un espai que si no l'han visitat, recomanem que el visiten perquè poden trobar el que vulguin. Ara sí, Marc Oliva està preparat
Y sí, amb Nacho Arnau, endavant Marc. Nacho Arnau és regidor de Falles de l'Ajuntament de Gandia. Nacho, bueno, deixa que et tapes així en el meu paraigües també. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, espectacular lo de José Vicenç, eh? La veritat és que estàvem comentant abans i estic, la veritat, que encantat. Encara estic meravellat del pregó que acabem d'escoltar. Un text, la veritat, que meravellós i una interpretació per part de José, vamos, genial. Ara sentirem allò de ja estem en Falles i ara ja comencen pràcticament dos mesos en el que no vas a parar ni, però ni un cap de setmana ni bueno, ningun dia entre setmana. Ho sé, ho sé. Sí, avui és un dia marcat en el calendari com un dia dels grans, sí. No? Avui comença realment la recta final, perquè sabeu que les Falles comencen el dia següent sí. De la crema, però realment avui, el dia de la crida, el dia del pregó, és quan comença la festa ja i la recta final de les Falles. Ara ja és un no parar. Esperem que aquesta maleïda pandèmia ens deixi disfrutar de les falles, de les festes, però veritat, avui ja és el pistoletazo de salida, no?, que es diu. Al regidor de falles li deixen estar en la seva falla o té que estar en totes? Home, este any la veritat és que m'agradaria estar un poquet més en la meva falla, perquè sabeu molts que pues, el meu fill és president també de la falla infantil del carrer Major, però estaré el que podré, intentaré complir en tots, en tot, no?, però és difícil, la veritat és difícil. Bueno, estem segurs que ho faràs la mar de bé, Nacho Arnau, bueno, moltíssimes gràcies. I ara, a seguir disfrutant. Anem a la crida. Exacte. Adéu. Bueno, pues, com dèiem, Nacho Arnau, regidor de Falles de l'Ajuntament de Gandia, a part d'altres càrrecs que també t'he vist del consistori. Nosaltres ja ens despedim per ara, no se'n vagin, eh? Anem a sentir res uns consellers publicitaris i anem correguent cap a la plaça de l'Ajuntament perquè volem sentir la crida, que hem de sentir aquest pregó espectacular de José Vicenç, i anem corrent a sentir la crida de les falleres majors i també de l'alcalde de la ciutat, José Manuel El Prieto. Correguem cap a l'Ajuntament, ens veiem ara, una abraçada. Amigo patrocina este directe. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin Gandía patrocina este directe.
compra en leroymerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin Gandía ha patrocinat este directe. Amigo ha patrocinat este directe. Ahí veuen la imatge, falten 5 minuts per a les 8 de la vesprada i què passa? Està plovent. Estan veient ara mateix a la imatge com es reflecteix la pluja, no? Que van arribant fallers i falleres perquè aquesta imatge correspon a la plaça de l'Ajuntament, la plaça Major. Van arribar, com veuen, fallers, falleres, els membres de les 23 comissions acompanyats per la música, no? Per les bandes, que també són peça fonamental. Veurem què és el que passa. Ahí estan ja els paraigües protagonistes. Nosaltres seguim així en directe, com dèiem, ens apropem a les 8 de la vesprada, van complint-se els temps, segons el que estava previst, i nosaltres ja volem, anem a fer un canvi, no? Gemma i Sayo continuen amb nosaltres, però Flàvia, ja t'acomiadem. Gràcies per participar en este directe, que esperem que hagi estat... passar per aigua un poquet, però comencem ja a disfrutar de les falles de Gandia, sí, no? Sí, sí, molt bé. Moltes gràcies a vosaltres i anem a veure la crida. Perfecte, gràcies, Flàvia. Fins la pròxima. Flàvia se'n va, però ara se sumarà a este grupet Alba, que està amb nosaltres, Alba Argento. Ella és indumentarista i sap molt bé sobre els vestits, els trajes de les falles majors, perquè ella està la encarregada, no?, de vestir-les. Ara prendrà possessió del micròfon, mentrestant, comentem, Gemma, Sayo, no para la pluja, si estem en els paraigües de la plaça. No para, però tampoc importa molt, Daniel, perquè mira l'emoció de la gent, mira com està la plaça de gom a gom, tots volem veure com les falleres majors donen l'inici de partida a la gran festa, a la festa de les falles, és a dir, estan tots desitjant. La pluja no els impedeix. Dilueix una miqueta l'acte, però bueno, en la emoció i la il·lusió que té tot el món de vestir-se i de arrencar en les falles del 2022. Sí. I una cosa, el passacarrer, sí, el passacarrer ha sigut rapidíssim, perquè en poc de temps, quan ha acabat el pregó, se n'han vingut així i al poc de temps ja estava la plaça plena de fallers. O sigui, que molt bé. I ara esperant ja l'arribada de les falleres majors. De moment el foco està ja posat en el balcó. Bueno, sí. Donar la benvinguda. Se suma a este grupet del directe. Alba Argento, Alba, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, comentame que tu has sigut la indumentarista, estàs amb Joan Martí, sí, l'encarregada de vestir a les falleres majors de Gandia. Sí. Un luxe i una responsabilitat. Una responsabilitat tremenda, la veritat. Estem molt contents en el resultat, des de Martí Indumentària, la veritat. Juan és l'encarregat de triar tot el que són, tot el que porten elles, i jo soc l'encarregada de confeccionar els trajes, sempre junts, formem molt bon equip, junta tota la tenda sencera, però estem molt contents en el resultat, i la veritat que estan guapíssimes les dues. Cristina va molt elegant i Clara va
espectacular. Coméntame, yo no sé, ¿ha sido un hablar, negociar a la hora de hacer propuestas, que ellos digan el que volían? ¿Tenían las ideas muy claras? Siempre han tenido muy claro, sobre todo en la chiqueta, que el traje oficial fuera muy fi, sobre todo un traje de chiqueta en el to blanco que porto y muy suave y muy sutil. Y sin embargo, en el de la crida volíem esa explosió i ese color negre que crec que ningú s'esperava en una xiqueta. I jo que tinc que dir és que crec que està espectacular. I en Cristina, pues, la elecció del traje, la veritat que havien tingut molt clar que volíem el color ciruela que ella portava el dia de la presentació, però, sin embargo, per a la crida també volíem algo molt fi, ja que a ella li agradava moltíssim i van triar el color que porta, el blanc, amb el color gris titanio. Y le van a decidir ficar el corpiño en vellut en color titani y es espectacular. Porque vosotros, Gemma, Sayo, sabeu perfectamente el que suposa la sorpresa, ¿no? Que ya el secretisme al voltant del traje que porta una fallera major de Gandia. Absolutamente. En el primer lloc, porque en la meua, quan va ser la meua presentació, en la presentació ja estrenaves el traje que en guany, entonces últimament han segut el fallera major de Gandia, però en la meua època no hi havia. I tu ahí ja estrenaves el traje i era el dia en què en la presentació donava impacte. Però en realitat, quan el ve al Montfaller, era el dia d'avui, de la crida. Sí. I era molt important lluir-lo, portar-lo i mostrar-lo al tot el poble. És que era molt bonic aquest dia. És que era tan secret, que jo recordo quan va arribar Gemma al pavelló municipal, que anava tapaeta en una capa negra de terciopelo. Per a que no es lleguen els deures. Hasta que ella no es va llevar a la punt de pujar a la passarel·la, no li se va veure el traje. El secretisme era total. Sí. Això ja s'ha acabat, ara baixen del cotxe i baixen tan normal, no porten ni siquiera el mantó, tot. O sea que va a època, hi ha èpoques que diuen no se pot saber ni el color, ni el dibuix, no. Ara ja ha passat, ara és sí, el moment bueno, de baixar ara del cotxe quin i ja està. És el fallera major, però sí el color que trien clar, i fiquen. Clar. De totes maneres, avui, si és un traje, com diu Alba, que elles han triat, que elles elegixen i per això és tan bonic que avui se'ls vega. Per cert, Alba, enhorabona, estan guapíssimes, feu un treball meravellós. Moltes gràcies. Estem molt, molt contents, la veritat, que en el resultat. Bueno, ahí veiem, marquem la diferència, Martín Dumentària. Sí. Sempre. Juan té un ullet molt bo per a fer la combinació dels colors i, bueno, crec que a la vista està. Mm. Per supost. Comentem, suposa que ha sigut un... elles tenien molt clar el que volien, vosaltres aconsellàveu el tema de la tela... No, però on saps com és? Què és el primer pas de... Pues, a l'hora de confeccionar la indumentària? Pues a l'hora de confeccionar sempre es mira moltíssim els trajes que tenen elles, perquè en el cas de Clara té una quantitat de trajes tremenda, té moltíssims trajes i sí que es busca, pues, buscar colors que no tinguen i encara que sigui un color que no tinga, pues que sigui un poc diferent també a tot el que té. La veritat que ella blanc no havia tret ningú i negre per suposat que no. Ella té un blau marino molt oscur però negre no. I sa mare, pues, la veritat que era, a veure, Cristina tampoc tenia tot el que porta és nou i en Cristina la veritat que ha sigut un pel·liu més fàcil, això també tinc que dir-ho. Però la decisió final del veure, color, la decisió final, sempre, en este cas, Cristina s'ha deixat molt aconsellat per Juan en tot el que és l'elecció de colors i tot, perquè Juan és el que se'n va en ells, en este cas els dos trajes són de Vives i Marí, tant els de la presentació com els de la crida, i la veritat que Cristina ha tingut fe cega, hem decidit nosaltres els models dels cossos i la veritat que no. Si moltes vegades fa el comentari i dir, si al final vais a hacer lo que queréis, si sempre sale bien, jo confio en vosotros, sempre és així. Això entonces... parla molt bé de vosaltres, Alba, molt bé, molt bé. I a més és que és veritat, les proves mos remitim. Ahí està Cristina, guapíssima, elegantíssima, mare i filla, les dos. Mare i filla, que són dos. Està i és molt guapes. És un puntet un poquet complicat perquè són dos. Són dos seleccions, són dos trajes, són molts cossos. I, clar, però, bueno, així tot perfecte i van espectaculars. Estan molt guapes. Disfrutat este dia, veiem la imatge. Que totes les mirades de les persones, perquè jo crec que ja han arribat tots els fallers i falleres, estan ja en el seu lloc, en la seva zona acotada d'esta plaça major, la plaça de l'Ajuntament. Perquè estan tots ben distribuïts
para que pugui mantenir la distància de seguretat i sobretot ara amb la pluja també dificulta un poc aquesta distribució. Ahí veuen, per exemple, com estan aquestes zones ben acotades, delimitades, per allò, de mantenir la responsabilitat davant la Covid. Cada falla està en un hueco de la... En un lloc. En un lloc, sí. Efectivament. Si és que ja queda poc. Tots aquests falleres, ahí en el foco veiem la pluja que continua caent en Gandia, però ahí estan, falleres i falleres. Sí, continuen arribant, efectivament. Continuen accedint, si és que encara ens queda uns minutets per a que arribi ahir, en aquest foc, que apareguin les falleres majors de Gandia, Cristina García, Clara Tortosa, i també l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que també convidarà a tots els veïns i veïnes a participar de la festa. I des d'ahir tindran aquesta imatge que estem veient nosaltres ara mateixa, tots als peus de la plaça de la Col·legiata, a peus de l'Ajuntament. I Cristina García i Clara Tortosa continuen disfrutant, ben elegants, amb aquests trajes que cometem, Alba, ja tenen ganes d'eixir. I què més pots contar-nos? Doncs mira, vos explico una miqueta, perquè la veritat que per la televisió no s'aprecia el 100% el traje, i vos vaig explicar un poquiu el que porten. Bueno, Clara Tortosa porta una seda estreta de nom Sant Miguel en color negre d'estelars de Vives i Marí, i és que en el fons del traje n'hi ha que arrimar-se per a veure, però és un peliu a damascaet. I igual que el coset va tot en combinació, tot en negre en el damascat. I l'originalitat que té aquest traje és que han decidit ficar-li el metall en or envellit. Les manteletes són d'Hijas de Carmen Esteve, en una combinació de nipi i tul, i l'adreç és de la Casa Bonora, en forma de jaç, en or envellit, igual que les pintes, que són també de Bonora, estan personalitzades en el nom de Clara, fallera major infantil. I res més, les sabates són de Trinidad Meléndez, l'alçador de Margarita Bercher, i els calcetins són d'Elvira Bella, en color negre, i en un bordat en or vell, també. Que bonic. Sí, hem decidit així a la xiqueta fer-ho tot molt, molt aconjuntat. Quin consum més bonic. Sí, és preciós. La veritat, és una llàstima que no pugui apreciar-se des de la televisió, perquè el traje és espectacular. I després, per a Cristina, sí que és de veres que és el que hem comentat abans, que sempre hem volgut buscar amb ella un traje més fi. Amb ella hem buscat una seda estreta, és un brocatel de la Casa Vives i Marí, de nom Santa Loida, en color i boire, amb una trama del gris antracita. En el cos llis porta un vellut de color antracita també, en el màniga llarga, i després les manteletes són també d'Hijas de Carmen Esteve, convidades amb nipi i tul. En aquest cas, l'adreç i les pintes d'ella també són de Bonora, hem decidit ficar-li un or envellit, ja que portava ese color gris oscur. La combinació, la veritat que amb el gris envellit era espectacular i ha sigut un acert. En aquest cas, ella també porta les sabates de Trinidad Meléndez, cancant de Margarita Bercher, i també porta els calcetins d'Elvira Bella, però ella els porta en color gris. La xiqueta en negre i ella en color gris. Bueno, i... no es deixa ni un detall. Les sabates de Cristina, per de què color són? Les sabates de Cristina és del fons del traje. Ella és del fons del traje. L'aigua, que està caigut, pareix que no, però nosaltres estem així, vas de la sombrilla, que si no seria impossible estar així, perquè comprovem en la imatge, gràcies als nostres companys tècnics, que és un esforç, però en aquest horatge, en aquest temps, encara dificulta més el treball dels nostres companys, perquè ha d'estar tot cobert i ben cobert, perquè estem parlant de càmeres d'electricitat, de xufes, de focos, i això és perillós. I ha d'estar tot ben cobert perquè nosaltres puguem estar així ara compartint tot el que vivim així, a peu del carrer, a peu de l'Ajuntament de Gandia, tot el que estem vivint. La gent continua organitzant-se de la millor manera possible, segons ha manat les indicacions des de la federació, que s'han establert en conjunt amb les diferents comissions en aquesta reunió, comentem, que ha fixat el nombre de 12, perquè després, quan acabi la crida, es farà el ball de gala, que es farà en el Museu Faller, i també serà una gala reduïda, evidentment. Sí, sols podien anar 12 persones per falla.
és molt reduït l'aforo sempre per les mesures de seguretat. Se suposa que van, com les menudes no van, aniran les cinc reines de cada falla en el seu acompanyant, més president i senyora o... Total 12, crec que van 12 persones per falla. Sí, 12 persones per falla. En este cas, la fallera major infantil s'hi va al ball de gala i justament Clara estrenarà. Ahí estan les dues. Cristina García i Clara Tortosa. I ara, en els detalls que s'acaba de donar Alba, poden fixar-se i treure més profit, no?, a aquestes imatges. I, a més, valentes. El mateix que Telmo Gadea, president de la federació, se separarà i pues... Que ja s'ha tornat un imprescindible, veritat? Ja és un complement més de les falleres. Així és. Ahí estan, fent l'entrada en la plaça Major, la plaça de l'Ajuntament, perquè ara mateix són les 8 i 9 minuts, quan veiem aquesta imatge, molt ben acompanyades, perquè les falleres majors de Gandia mai estan a soles, així és que ahí estan acompanyades per Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia, i darrere... Vaya les autoritats polítiques encapçalades per l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i com no, també el regidor delegat de Falles, Nacho Arnau, amb qui el nostre company Marc Oliva ha parlat allí en la torrassa del Pi, el moment del pregó. I així és que ja enfilen cap a l'interior de l'Ajuntament, que també normalment en una època sense pandèmia, ahí estan, en la imatge sencera. Precioso. Fantàstic. Preciós. Estan guapíssimes, preciosos sí, els dos. Sí, de lluny es veuen bonicos, de prop és espectacular. Bueno, i ahí també està Jesús García, l'autor del pregó, i José Vicens, el pregoner, que també estarà ahí a les portes de l'Ajuntament. Dèiem que com estem en el context de pandèmia, l'accés a l'Ajuntament també està molt restringit, molt reduït, així és que seran poques les persones que tindran la oportunitat, no?, de poder accedir a l'Ajuntament. D'estar en el despatx que dona al balcó principal. Ahí està la imatge. El foco, esperant que les persones, algunes de les persones que estan ahí mateix en aquesta imatge, que les veiem per darrere, apareguen en aquest balcó per a fer la crida. I això què significa? Que ja estem en falles, no? Això ja no hi ha qui ho pare. Ja estem. Ara que estic veient a Telmo, Telmo també va ser pregoner de les falles en l'any 2000. Li va escriure el pregó don Juan Climent. Sí. ¿Vale? El poeta don Juan Climent. I la diferència és que sempre s'ha fet el pregó versat, o sigui, en vers, i aquest any va ser en prosa satírica. Ah, que tant identifica les falles, ara. Que tant identifica les falles. I va ser també un punt molt important en aquest pregó. I ho va fer d'allò més bé. Bueno, parlant d'autors, ahí està ja accedint, no? Encapçalant la comitiva, les falleres majors. Ahí hi ha una més llum, no? Podem veure perfectament. A veure si se pot apreciar un poquet el brocat que porta al fons del traje de Clara. I l'adreç que porten és preciós. Que bonico, que bonico. És el despatx d'alcaldia, des d'on hi seran al balcó per a procedir a fer la crida. Cristina, ara mateix en este moment, estarà feta un flan perquè recordem que és la mare també de la fallera major infantil i que si ja és nervosa la teua filla, el parlar després tu, jo crec que encara això complica un poquet més la situació. És doble. Sí, doble pressió. Jo quan veig a Clara, veig que és una nineta. És una nina, és de les poques xiquetes que prova i que està quieta com un maniquí. És impressionant. La veritat que té una educació, és que crida l'atenció, és molt educada, sempre superrespetuosa i és que té un saber estar impecable. Clar, és que el moment de la crida, Gemma, això imposa. I si era al balcó de l'Ajuntament, tindré esa visió aèrea... Mireu que detall. Mireu Rubén, que és fill de Lorena, també fill de fallera major. Com l'agarra Clara per a que no estiga nerviosa. Mireu quin detall. Eixe moment, Daniel, és, de veritat dic, el que el quedes en blanc, el que dius, mátame Ramon, com dic jo, per l'amor de Déu que misga bé, que me'n recorde de tot, però és eixir al balcó, dir les primeres paraules i ja... tot corregut, perquè a més, fas la crida. La crida, el text de la crida, està memoritzat. Per supost. I els nervis se'n poden passar una mala jugada. Molt roïn, perquè quan comences, quan dones el primer pas, dius, no me'n recorde de res, i en cap si te'n recordes. Ja va tot fluint. Ja va tot fluint. I hasta disfrutes del moment. Sí, bueno, jo vull fer-te una pregunta, perquè quan jo no vaig fer la crida,
¿Teniu alguna punta ahora, lleváis, que per si s'enganxeu? En el meu no va haure ningú. Sí, en este cas sí que tenen. Sí, que ten. Sí, en el meu no va haure. Sí, perquè en un moment determinat pots quedar-te en blanc. Sí, sí, pot passar, pot passar. Cristina, una de les coses que té por és d'això. El divendres a nit vam portar els dos trajes a casa de les dos falles majors que es vam exposar allà al comedor. I en aquest moment estava la xiqueta ensaiant el discurs. Ja estava Cristina plorant una altra vegada. I, Cristina, per favor. I ja la podria veritat, sentir-la mil vegades, no, que mil vegades ploraria, no? Els pèls de gallina, perquè la xiqueta té un, ja t'ho dic, té un saber estar i quan es fica en el rol és increïble. Que bonica, pues que bonica. Que senta la seva filla, que serene després. Sí, quan anissi de casa, clar. Perquè anissi ells viuen en el carrer Rausell, i entonces el punt de concentració sempre ha sigut en el Prado. Entonces les han vist eixir, n'hi ha moltíssima gent al carrer, i primer ha baixat Cristina, perquè ella volia veure la filla eixir de casa. Entonces ha baixat Cristina, em tanca les portes i així Clara. Que bonica. Bueno, el moment, s'acostem, estan tots preparant-se per a que estigui isca tot perfecte, a la perfecció, com toca amb les falles de Gandia. Per cert, que parlem de la crida d'aquest moment, en el teu cas, Gemma, és com comentaves, qui el va fer el text d'aquesta crida? A mi me'l va fer Jesús. El mateix Jesús. Jesús i Tomàs, el mateix, l'autor del pregó. Me'l van fer els dos, Tomàs i ell, Jesús posava llapis, i en Cabana ho assajava en Santi Gomar. Uh-huh. Imagina't, estàvem allà, allò va ser emocionant, perquè jo em plantava en el carrer Major a cridar, i la gent es girava i dia, esta xiqueta no deu d'estar molt bé. Però bo, mira, cridàvem. Bueno, jo volia aprofitar també, està fent-se clar, evidentment, la foto falles, familiar. Les fotos són importantíssimes. De fet, la imatge, la foto és la base, la peça clau d'aquest foc i flama, no?, del llibre per excel·lència de les falles de Gandia. Jo voldria, abans de que se m'oblidara, recordar que, clar, el grup Radio Gandia, tant en Radio Gandia Cel com en Telesafor, sempre estem al costat de les falles de Gandia, com estem al costat d'altres col·lectius. Per exemple, estem escoltant, fins al 14 de febrer, estarem escoltant les emissions falleres, i el dia 11 del pròxim cap de setmana, en Telesafor, podem viure en directe el Festival dels curtmetratges, que també estan, es poden veure en la web telesafor.com, i així és que, per exemple, també vam estar en el directe en el Festival Musical Infantil, i el dia 11 tenim aquesta cita amb els premis dels curtmetratges. Sí, que ja s'han dit qui són els finalistes, qui estan nominats, i tot, ja sabem quines falles, sabem les nominacions, com si els Oscars se tratara. Bueno, suposo que ara és el moment de dir que no esteu a soles, no? El himne. Se me pone la carne de gallina. Oh. Està obert. Siempre te quiero.
Ahí estaba, fantástica. Es este, no sé ahora exactamente si es tenor. Fallers, fallers, gandians. Veure vos ahí, vais de la pluja aguantant. No es sino una mostra de les ganes que tenim de falles i de festa. Moltíssimes gràcies per estar ahí. Escolteu ara, sense més dilació, la crida a la festa, la crida a les falles de la fallera major infantil de Gandia, Clara Tortosa García. No, sí, creo que claro, claro. Ah, está ahí, claro. Yo estoy mirando. Xiquets i xiquetes de les falles. Encara que som els més menuts, també som els més observadors i curiosos. Per això, el que vaig a dir-vos ara, estic segura que ja ho sabeu. Després de les festes de Nadal, arriba la crida fallera. I això sols pot dir una cosa, que ja estem en falles! L'any passat, eren les persones majors, especialment els iaios i les iaies, els que van patir amb menys intensitat la malaltia. Els més joves van demostrar que l'escola era un lloc segur i van donar exemples majors de bon comportament i adaptació a les circumstàncies. Enguany, nosaltres també ens hem vist afectats d'una manera més aguda, però el que no hem perdut en cap moment és la bona actitud i la positivitat. Especialment, els xiquets i xiquetes de les falles hem estat un bon referent al nostre col·lectiu. Mentre que alguns majors perdien l'esperança per la difícil situació, nosaltres mantenim viva la il·lusió. I així hem de continuar, insuflant als nostres pares i mares i als responsables de la gestió de festa la nostra decidida determinació perquè res puga parar altra vegada la meravellosa festa de les falles. Recordeu, majors, que sou vosaltres dels que depèn de tot, però que teniu les nostres somriures i les nostres rialles per a donar-vos ànims i que continueu fent allò que més bé se vos dona, organitzar la millor festa del món. Els dies que venen seran vertiginosos. Ens esperen moltes hores als casals on hem de tirar una maneta per preparar les cabalgades. Quan arriben els moments de vestir i lluir les nostres gales valencianes, haurem de matinar per anar a les perruqueries. Després de les llargues vesprades, ens farà mal el cap i els peus. I jo, aprofitant que estic dalt de l'Ajuntament, al mateix despatx de l'alcalde, vos convide a traure forces de flaquesa, a recórrer a les reserves d'energia i a no parar de fer fotos i vídeos per a Instagram i TikTok. Amics i amigues meues, Gandia celebra un quants aniversaris molt importants, entre ells el 75 aniversari de la Junta Local Fallera. Però el que alguns no sabran és que enguany es compleix també el centenari de l'himne Gandia, eixe himne que els fallers i falleres coneixem perfectament, i millor que ningú perquè el sentim amb emoció en les nostres presentacions. Eixe himne que ens diu: el cel derrama sense mida sobre tu la delícia dels cors. I això és el que també nosaltres tenim que fer amb ella, omplir-la de la nostra festa. Que no es quede cap casa ni cap finca sense sentir la música de la banda desfilant. Que no quede cap veí ni veí sense flairar l'aroma de la pólvora i percebre la calor de les flames el dia de la crema. Xiquets i xiquetes, Gandia està oberta per a nosaltres. Ens convida a invadir-la de les millors virtuts falleres, a que les mares i les filles desfilen amb els seus nets als braços o als cotxets, i que la puresa i la bellesa dels més menuts conquereix el cor de tothom. Ha començat el compte enrere. Ara sí, és indiscutible. No importa qui vulga negar-ho. Estem en falles i anem a gaudir d'elles. Per tant, els que som especialistes en grits, els que som els que realment sabem de jugar i de cantar, els que estem destinats a perpetuar la nostra cultura, vos convide que crideu a la màxima força que pugueu. Que ens senten tots, des de la platja de la Uir fins a Marxuquera, passant per tots els barris de la ciutat. Uniu la vostra veu a la meua.
a la de tres. Una, dos y tres. ¡Visca Gandía y visca en Les Falles! Ahí está, Vélez Parables, declara Tortosa. Fantástico. Me la coma, me la menche, me la menche. Indescriptible, indescriptible. Quin saber estar, quina gràcia per a dir-ho. Ai, Guadí, Gandia, Gandia està oberta per a nosaltres. Per a nosaltres. Per a i sona la música, perquè ara és el torn de la fallera major. Que no pot evitar plorar. És que Cristina està molt emocionada. Clara té una seguretat en ella mateixa arrolladora. En cap moment ha dubtat? En cap. Ha sigut meravellós el discurs, el que ha dit i com ho ha dit. Ha sigut una crida molt bonica, molt, molt bonica. A més, en quina facilitat, en quin desparpajo, que tranquil·la. A una criatura xinada. Està formidable. Jo m'emborronar. El missatge ha sigut... No ha tingut cap moment de dubtar. No ha dubtat en cap moment. Exacte. Ara és el torn de la mare, que amb la emoció d'haver sentit a la filla, també ara... és més difícil eixir al balcó i parlar. Sí, és doble, és doble, doble nerviós i doble sentiment. Molt, molt. Ho farà molt. I després de Clara, falleres i fallers, és el torn de Cristina, sa mare. Escolteu amb atenció ara la crida a la festa de la fallera major de Gandia, Cristina García Lechuga. Gandians i gandianes, veïns de Benirredrà, de Beniapa, de Benipescar i del Grau. Fa massa temps que no omplim aquesta plaça en un dia com avui. Fa massa temps que no fem sonar els pilars d'aquesta façana, que no vibra el campanar de la Seu. Per això, vos anuncio una bona notícia, la que tots esperem intensament. ¡Que ya estem en Falles! Les grans societats de la història han ressorgit amb més força després de calamitats i horrors. De la mateixa manera, la nostra benvolguda ciutat, la nostra Gandia, renaix lenta però decididament. I si ella ressorgís mirant al mar i a la muntanya, si ella torna a la vida cada dia que surt el sol, nosaltres hem d'estar a l'altura. Tots els fallers i falleres hem de contribuir a que el poble alce el vol. Que cada comerciant, cada empresa, cada estudiant pugui continuar en la seva vida de la manera més segura, sempre avançant i sense ancorar-se en el passat. Les Falles són l'antídot per a la tristor i la melancolia, el refugi per al pesar i la rutina. Per això és tan important que el nostre col·lectiu es posi a disposició de la ciutat, perquè tota persona que estigui envaïda per la soledat i la malaltia pugui alegrar-se en sentir la música en els carrers i el murmuri de les desfilades. Gandia es necessita més que mai. No li fallem. Estem al seu costat. En aquest exercici faller s'han donat efemèrides importants. El nostre tio de la porra ha complit 150 anys. S'ha declarat un any jubilar Borja, el patró de la ciutat ducal. I a més, és el 75 aniversari de la Junta Local Fallera. Unes bones celebracions que han d'ofegar definitivament la pandèmia. Ja hi ha prou de notícies roïnes. Conreem les bones noves i difonguem missatges d'esperança. Falleres i fallers,
que me escolteu des de la plaça. Amics i amigues, que em veieu per la televisió. Vos confesse a tots i totes que mai hauria somniat estar dalt d'aquesta balconada. Jo sols volia ser la mare de la fallera major infantil. Imagineu que difícil és per a mi adreçar-me al públic després d'escoltar a la meva filla Clara. La barreja de sentiments que estic vivint ara mateix no vos la puc ni explicar. Però el destí m'havia guardat una darrera sorpresa. Tots els fallers i falleres hem de contribuir a que el poble alce el vol. Que cada comerciant, cada empresa, cada estudiant pugui continuar en la seva vida de la manera més segura, sempre avançant i sense ancorar-se en el passat. Les falles són l'antídot per a la tristor i la melancolia, el refugi per al pesar i la rutina. Per això és tan important que el nostre col·lectiu es posi a disposició de la ciutat, perquè tota persona que estigui envaïda per la soledat i la malaltia pugui alegrar-se en sentir la música en els carrers i el murmuri de les desfilades. Gandia es necessita més que mai. No li fallem, estem al seu costat. En aquest exercici faller s'han donat efemèrides importants. El nostre tio de la porra ha complit 150 anys. S'ha declarat un any jubilar Borja, el patró de la ciutat ducal. I a més, és el 75 aniversari de la Junta Local Fallera. Unes bones celebracions que han d'ofegar definitivament la pandèmia. Ja hi ha prou de notícies roïnes. Conreem les bones noves i difonguem missatges d'esperança. Falleres i fallers, que m'escolteu des de la plaça. Amics i amigues, que em veieu per la televisió. Vos confesse a tots i totes que mai hauria somniat estar dalt d'aquesta balconada. Jo sols volia ser la mare de la fallera major infantil. Imagineu que difícil és per a mi adreçar-me al públic després d'escoltar a la meva filla Clara. La barreja de sentiments que estic vivint ara mateix no vos la puc ni explicar. Però el destí m'havia guardat una darrera sorpresa. I vos dic que cada dia més desvanida i orgullosa de ser la fallera major i també més orgullosa de cadascú de vosaltres. Per això, amb tota la humilitat, però amb tota la força de la meva ànima, vos anime a omplir cada plaça, cada carrer i avinguda de les bondats de les falles. Abarroteu-les de llum, color, música i soroll. Promulga en solemnitat que la festa de les falles està ací i que heu d'eixir al carrer per a demostrar-ho. Amb respecte al veïnat, amb mesures higièniques i sanitàries, però amb la rotunditat de ser la millor festa del món i patrimoni de la humanitat. I per tant, sentència que queda absolutament prohibit quedar-se en casa o anar-se'n del poble, perquè la nostra festa és acollidora i integradora, també amb qui no la sent com nosaltres ho fem, també amb els turistes i visitants. Fem que es troben com a casa i que desitgen tornar una vegada darrere l'altra a passejar pels nostres carrers farcits de tradició i cultura valenciana. Vull adreçar-me a les dones, especialment a les que com jo són mares, perquè pareix que quan les dones arribem a una edat i encara som joves, sols hem de preocupar-nos de vestir a les nostres filles de valenciana, de portar a les xiquetes a la perruqueria o de planxar la roba dels xiquets perquè tot estiga perfecte l'endemà. Jo vos dic que no, que és el nostre temps, el de les mares treballadores, fortes i empoderades, les que decidim si ens volem vestir tan bé, les que decidim quan i en quin moment volem ser reines, presidentes i falleres majors. Per això,
faig una crida a les que penseu que ja no té sentit avillar-se de valenciana perquè no és el moment. Una crida a les que heu dedicat tot l'esforç i l'estima als altres. Ara, precisament ara, és el vostre moment. Gaudiu-lo com si fos el primer de la vostra vida. Falleres i fallers, en tan sols 5 setmanes tindrem enllestits els monuments. Serà moment de gaudir el que hem preparat amb tanta ànima. Quan arriba aquest dia, no dormiu, vetlleu tot el que pugueu. No descanseu, que ja tindrem temps. I quan el foc i misericorde vença aquest exercici faller, penseu que ha pagat la pena viure'l al màxim. Gandians i gandianes, el millor encara està per escriure. Uniu-vos a la meua veu i que tothom senta el nostre crit. Visca Gandia i visquen les falles! Bueno, ahí estaban las paraules de la fallera mayor de Gandía, Cristina García, que ha dit que la historia está per escriure, les falles están en cara per disfrutar, les falles del 2022. Falleres y fallers, no deixeu de prestar atenció, perquè ara, per primera vegada, s'adreçarà a tots vosaltres l'alcalde de Gandía i president d'honor de la Federació de Falles de Gandía. Escolteu amb atenció la crida a la festa, la crida a les falles del senyor alcalde José Manuel Prieto Part. Gandians i gandianes, fallers i falleres, és un orgull formar part d'esta capital forta i resistent, que ha superat un dels moments més difícils de la seva història. I vosaltres, els fallers, teniu molt de mèrit en la superació col·lectiva d'una de les adversitats més complicades que hem enfrontat, perquè heu estat un col·lectiu responsable que sempre ha actuat amb força, amb determinació, amb voluntat i amb optimisme. Hem superat un dels capítols més difícils de la nostra història, i ara afrontem amb la primavera la promesa renovada de l'alegria, la vella lliçó de la estoreta velleta per a la falla de Sant Josep. Superar l'adversitat amb tenacitat, amb el caràcter del nostre poble, amb la força i amb la empenta de la nostra ciutat, la nostra capacitat de renàixer de les cendres com en la vella metàfora del foc, i escriure les nostres millors pàgines com a ciutat. Eixa és la promesa renovada del 75 aniversari de la Federació de Falles i d'un any que protagonitzen una mare i una filla, Cristina i Clara. A tots ens correspon continuar amb força i amb determinació les pàgines més brillants d'esta ciutat que sempre s'alça, que sempre es reposa de la seva adversitat. I això és el que hem de fer en aquestes properes falles. És un orgull ser l'alcalde d'una ciutat que ompli una plaça, una vesprada de pluja. I és un orgull ser gandià i gandiana. Pertànyer a esta promesa col·lectiva de superació de les adversitats, d'escriptura de la nostra millor història, la que sempre està per vindre. El nostre compromís, la nostra força com a ciutat forta i orgullosa és que en març obrim una de les millors èpoques, una de les millors pàgines de la història de Gandia. Eixe és el nostre desig, eixa és la nostra voluntat. I així estem, tots els qui orgullosos, alcem de nou els nostres cors i alcem de nou la nostra ànima, perquè després de les hores més tristes
siga el temps de la esperanza y el temps de la alegría. Gandians y gandianes, fallers y falleres, visquen les falles, visca Gandía. Ayer están les paraules del les últimes paraules desde esa balconada del Ayuntamiento de Gandía del alcalde de la ciutat ducal José Manuel Prieto, que per primera vegada, perquè hi és faller, com el que més, per primera vegada, pues, representa esta, el que és l'alcalde, l'alcaldia de Gandia, representa José Manuel Prieto. I ara sona el himne, tots en peu.
y amb el himne ja arribem al punt i final d'esta crida. Com ha dit abans Cristina García, que en 5 setmanes ja tenim els monuments ahir al carrer, per tant, anem a disputar de les Falles de Gandia del 2022, no? Que hi havia molta, molta gana. Moltíssima gana de que ja sentir la crida, sentir tot ja. Tenien ganes de sentir a la gent, tenien ganes de sentir l'himne, de que estiguera tot el món gaudint d'un moment de falles i donar inici per fi a unes falles en tota regla. Jo estic molt contenta de veure que pese al temps, la pluja, la plaça està de gom a gom. Així és. Falleres i no falleres, aguantant la pluja, esperant la crida de les falleres majors. A mi això m'ha emborronat i de veres, gràcies a tots els que han estat així aguantant la pluja en este acte tan bonico de l'inici de les falles. Moltes gràcies a tots, de veritat. Així ho deia, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, feia aquesta referència, no? Que era un orgull ser l'alcalde d'una ciutat de velletes fallers i falleres a peu de l'Ajuntament, no? La plaça Major, en el paraigües, no? Aguantant per a disfrutar. Però és que, clar, barreja d'emocions, comentava també Cristina, barreja d'emocions, barreja de sentiments. La veia implorar, no?, després fer el discurs de la seva filla, de Clara Tortosa, i dic, pues ara vaig jo, a veure com aguanta el tipus. M'ha agradat molt també la reivindicació que ha fet referent a les dones, sí, que pareix ser que quan ja o te cases, seguim molt jove com eres, ja no tens ganes d'eixir, o no el deixen d'eixir perquè diuen, ja estàs casada, això no és així. La persona que siga fallera i que vulgui eixir de fallera pot eixir fins a l'edat que tinga. Bueno, et diuen que el nostre company Marc Oliva està allà a l'interior i està a les falleres majors de Gandia. Així és que, Marc, endavant, quan vulguis. Així és, Dani. La veritat que no puc estar millor acompanyat. Estic amb les grans protagonistes de la vesprada, les grans protagonistes de la nit. Molt bona vesprada, molt bona nit ja. Com estàs? Ja tranquil·la, no? Molt bona nit, ara ja tranquil·la, molt tranquil·la. Com sol dir-se, ja has passat per el dentista i ara ja ho t'has fet tot. Sí, ara ja està, ara ja estic tranquil·la. Jo vull fer ressò, no?, d'aixes paraules que has fet, reclamant a les mares que no tenen que estar soles per a vestir-les a elles, que també, evidentment, però que podeu ser falleres majors quan vosaltres vulgueu. Sí, així està l'exemple, no? Jo pensava que en 3 fills i uno de 2 anys i mig, pues no podia ser, però mira, sí que pot ser. I entonces volia cridar-les i dir-les que sí, que cap avant, perquè tot es pot. Així és. La veritat que ha sigut un moment molt emotiu. Jo crec que t'ha donat també la raó, s'ha posat tota de peu, t'ha xiulat, t'ha aplaudit, perquè ha sigut un dels moments més bonics, a part d'aquest moment de visca Gandia, visca les falles. Sí, la veritat és que sí. Tenies ganes, no? Tenies ganes, imagina, del moment. Tenia moltes ganes, sí. Tenia moltes ganes, sobretot, d'escoltar a Clara. Ho ha fet perfecte, ella. Sí, ho ha fet molt bé. Com és això d'anar darrere d'ella? Perquè ho has dit també, lo difícil que és. Pues és molt difícil perquè estàs un poquet nerviosa també per ella, però bueno, jo sabia que tenia que fer-ho bé perquè la xiqueta ho fa molt bé, però sempre el queda un poquet els nervis i tot això, i després l'emoció de sentir a la teua filla de fallera major infantil, que és el que ha dit, és que jo realment jo volia ser la mare de la fallera major infantil. Al final t'ha tocat el segon càrrec també. Bueno, soc la mare i també la fallera major, sí. Bueno, doncs precisament, deixa'm que parli també amb ella, perquè jo crec que ha sigut un dels discursos més espectaculars dels últims anys, segur. Bueno, com estàs, primer que tot? Bé, molt bé. T'ha agradat? Ho has passat bé? T'has sentit còmoda? Sí, m'ha agradat molt. Jo crec que tots els gandians i gandianes, tots, però completament tots, tant des de la plaça com des de la tele, han vist a una grandíssima fallera major infantil. Tu t'has sentit aixina també? Sí, m'he sentit molt bé al complir el meu somni d'anar i cridar. A mi m'ha agradat molt, he de dir, al principi de tot, quan has fet menció dels iaios i de les iaies, que han sigut també els que més han patit la pandèmia i que han estat allà al nostre costat. M'imagino que tu també, en el iaio i en la iaia, superbé. Sí, molt bé. I ara ja sí, ara ja estem en falles. Sí, ja estem en falles i m'agradaria dir d'elles. I m'imagino que ara hi ha l'agenda pleníssima d'actes fins al 19 de març, sense parar. Sí, sense parar. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, Clara. Gràcies. No podem faltar tampoc a la cita amb el president de la Federació de Falles, Telmo Gadea. Ja està. Bueno, mira, avui l'ha cridat especialment dues protagonistes, que són les dues falles majors.
pero a toda la gente que está viendo desde casa, yo voy a posar en valor, les, no sé, no sabría cuantificar la gente que tenía en la plaza, que ha aguantado, bueno, una estona muy larga, plovente en el momento, que, más que plovía, ahora sí. Ya no plau. Y han estado en esparaguies, en separaguies, amagándose, bañándose. Esa gente es la protagonista del acte de hoy. La gente que ha aguantado en la plaza toda la inclemencia del temps. Ayer tenían 20 graus, hoy no. Ayer no plovía, hoy sí. Esas son las bueno, pues cosas del horatge, ¿no? Pero lo que demuestra la gente que estaba hoy ahí es que en les falles no pot ni una pandemia ni una pluja. La pandemia nos ha debilitado, la pandemia, como a tot. Como a todos los colectivos, como a todas las familias, como a todas las empresas, nos ha tocado. Pero a les falles no hay res que es pare, ni la pandemia ni la pluja. Y hoy Gandía está al costat bañándose de las dos falleres mayores, de Clara y de Cristina, mare y filla, escoltant com era la crida. Lo fácil era anar-se'n a casa, veure-ho afortunadamente desde la vostra canal de televisión, tranquilets, calentets, en una copa, veient tranquil·lament la tele. I no, els fallers de Gandia han dit que no, que tenien que eixir al carrer, banyar-se i aguantar els dos fallers majors. Així que jo, què vos dic? Que estic desmanit. Molt emocionat, això sí. Pues sí, la veritat és que sí, perquè és el primer acte després de dos anys. Portem dos anys pràcticament de paró. I me dona molta ràbia que un acte xollós com és la crida, en un any tan especial com este, s'hagi posat a ploure en el pitjor moment. Però me emociona de alegría, de veure que Gandía es una ciudad fallera, de veure que los fallers y falleres de Gandía estarán ahí, pase el que pase. Una pandemia, plucha, plucha, van a estar ahí, y eso es invencible. Eso vol dir que es un colectivo que pot pasar el que siga, caurá, remontará, tendrán dificultades, le superaremos, pero estem ahí. Y eso es un mensaje muy importante para la sociedad, muy importante de supervivencia, de resiliencia, que es una palabra que está muy ahora de moda. I els fallers són capdavanters i les falleres també en esta resiliència. Tinc la pell de gallina, no és broma, de sentir a Telmo Gadea com està expressant, jo crec que millor que ningú, el sentiment que tenim completament tots avui, després d'un dia tan dur, tan complicat per la pluja, però que al final ha sigut tot bé. Enhorabona. Gràcies, gràcies a tots, perquè és veritat que n'hi ha gent que no ha pogut eixir al carrer, n'hi ha gent que encara té por, n'hi ha gent que no està bé. I el meu fill té Covid i està en casa i és la persona més trista de Gandia perquè no podia estar en companyia dels seus amics veient la crida. Però gràcies al vostre canal la gent pot, bueno, gaudir d'estos actes des de la comoditat de sa casa i jo vos ho agraeix molt. Gràcies. Sí, a tu. No volem tampoc perdre l'oportunitat de parlar amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Primera crida des de la balconada de l'Ajuntament, l'altra va ser estranya. Com t'has vist? Com t'has sentit? Bueno, acabé de passar el Covid, malauradament, i no estic en les meves millors forces, però jo crec que havíem de transmetre avui el missatge que després de les pàgines més tristes, després de tots aquests dos anys tan durs, s'havia d'obrir una pàgina nova, inèdita, i jo crec que tenint en compte que el col·lectiu faller ha estat sempre un col·lectiu que ha demostrat tota la responsabilitat i sobretot que som una ciutat forta i una ciutat resistent, jo crec que també era moment de donar ànims a la ciutat des de la balconada de l'Ajuntament i de transmetre que podem obrir una de les nostres pàgines més brillants. Has sentit, t'he vist així propet de mi mentre parlava amb Telmo, has sentit les seves paraules, els ulls banyats per l'emoció que té de veure, bueno, com ha respost, no, la gent des de la ciutat? Imagina que tu no pots estar més orgullós de la ciutadania. Ho he dit en el discurs, me sent molt orgullós, jo crec que aquest és el caràcter de Gandia, quan ens pregunten per què estàs orgullós de la teva ciutat, per què te sents orgullós de la teva ciutat. Entre d'altres coses, per la seva fortalesa, per com resistix quan venen mal donades, quan la situació és dura, i sobretot la millor exemplificació és que avui la plaça estava plena, plovent i plena, i jo crec que això és el millor esperit d'esta ciutat, i això és el que volíem transmetre, que fa falta sentir-se part d'una ciutat tan forta, tan orgullosa com la nostra, i sobretot una ciutat tan resistent. Ara ja sí, ara ja estem en falles, José Manuel. Ja estem en falles, ja comença aquest tren d'eixida, amb la intensitat de l'agenda, amb el que ens deixa la contingència, la seguretat, per suposat. Però jo crec que, feliçment, tot l'esforç col·lectiu que s'ha fet, especialment amb la vacuna, va permetre que anem cara a aquest temps de l'alegria de què jo parlava en el discurs. Estàs bé? Estic bé. Perfecte, doncs moltes gràcies, José Manuel. Gràcies a vosaltres. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, de la nostra ciutat. Bueno, si em permetixen, abans que es facin la foto, jo volia parlar amb Jesús, perquè sembla també, disculpeu-me els fotògrafs, un segonet sols, perquè sembla, no, que tot el protagonisme se l'emporta el pregoner i, evidentment, té aquesta grandíssima part de protagonisme, però no hem d'oblidar que tu has sigut el que ha escrit el pregó. Com estàs, Jesús? Molt bé i content de conforme l'he interpretat. Anava a preguntar-te precisament això. Jo crec que estic desvanit amb el meu company, no vaig a negar, ho ha fet de 10, però tu des de dalt com l'has vist?
Jo l'he vist molt bé perquè portàvem els dies assajant, ha sabut agarrar i interpretar el que jo he escrit, perquè encara que la vaig escriure per ell i per la seva forma de parlar, faltava l'expressió, perquè estava muntat com una mascleta, és a dir, primer un toc d'atenció, després un poquet d'història, que és el pim-pim-pim-pim-pim, i després hi ha l'esclafí final, que era els consells, una miqueta de gràcia o de sàtira, i al final ja, pues, l'acabar de dos carcasses, pregonar, pregonar, acabar, pam-pam, i s'ha acabat. I s'ha sabut fer-ho molt bé, ha sabut interpretar-ho, i a mi m'agrada conforme li ha eixit. Jo crec que per la xicoteta enquesta ràpida que hem fet per la zona baix de la Torrassa, tots estaven encantadíssims. Doncs pues m'alegre molt. Pues Jesús, ell és el que ha escrit el pregó. Jo crec que també es mereix aquest punt de protagonisme, evidentment, perquè sense la teva escritura ell tampoc podria fer-ho, així que moltes gràcies. Han fet equipo. Bueno, gràcies. Vale, a vosaltres. Bueno, i amb ell, nosaltres, bueno, li tornem la paraula ja. Ara sí, ja no molestem més als fotògrafs, que estàvem així impedint un moment, aquest moment de foto, que veuen a les seues pantalles també. Nosaltres ja ens quedem en aquesta zona i Dani, jo crec que ja és moment també de rematar amb les claus del dia d'avui, que jo crec que, Dani, si ens sentiu, en queda en dues coses. Per una banda, eixa crida a la dona, a la mare, a la que no sols és la que vist a la seva filla, sinó la que també és una dona molt participativa i molt activa de les falles, i per la part de la xiqueta, també eixe moment d'obrir Gandia a tots i totes, i ells que saben més que ningú divertir-se i jugar, que demostren que Gandia és una ciutat fallera com ninguna. Així és, Marc, efectivament. Jo m'ha quedat també aquesta paraula que ha dit Gandia està oberta per a nosaltres. I efectivament, Gandia està oberta a les falles del 2022. Gràcies, Marc, per acostar-nos a aquests racons tan importants i a través de les càmeres de Telesaport. Gràcies. Nosaltres ja anem posant el punt i final. Ha estat un plaer. Alba, Sayo, Gemma, moltíssimes, moltíssimes gràcies per compartir este directe amb nosaltres. Espero que ho hagueu passat bé, no? Gràcies a vosaltres sempre, Daniel. És un plaer. Un plaer. Moltes gràcies per convidar-me. Jo he estat molt a gust amb vosaltres. En Flàvia, Alba, Gemma, gràcies. De veritat, un plaer. I enhorabona per aquests trajes de les falles majors, que estaven fantàstiques. Moltes gràcies. Gràcies. I a totes les falles de Gandia, enhorabona, ja estem en falles. Ja estem en falles. Ja ho ha dit l'alcalde, ho ha dit Cristina, ho ha dit Clara. Així és que Gandia ja està en falles. En 5 setmanes els monuments ja pel carrer. I Telesafor on estarà? Estarà ahí per a contar-ho. Gràcies. Amigo ha patrocinat este directe. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin Gandia ha patrocinat este directe.